estimats ciutadans i ciutadanes de Benicarló. Avui ens reunim en un dia d'especial significat i profund orgull, el 9 d'octubre, Dia de la Comunitat Valenciana. En este dia celebrem la nostra història, la nostra cultura i la identitat que ens unís com a valencians i valencianes. Fa més de 800 anys, les portes de la ciutat de València es van obrir per a rebre el rei Jaume, marxant així, marcant el final de la Reconquesta i el començament d'una nova era. Un moment crucial que va marcar el destí de la nostra terra i la va convertir en allò que avui coneixem com la Comunitat Valenciana. Este és un dia per a reflexionar, sobretot sobre la nostra història, la que ens ha modelat, ens ha convertit en el que avui som i la que ens ha deixat un llegat de diversitat, creativitat i convivència, que segueix viu a cada racó de la nostra comunitat. El 9 d'octubre és més que una data al calendari. És un recordatori de la nostra responsabilitat de preservar i enriquir la nostra herència cultural. És una crida a reconèixer i valorar les contribucions dels que han donat forma a la nostra història i a celebrar la riquesa de la nostra llengua, la nostra música, les nostres arrels, però també la nostra gastronomia i les nostres tradicions. Avui, en esta celebració, volem expressar també el nostre agraïment a tots vosaltres, benicarlandos i benicarlandes, per contribuir a mantenir viva la nostra cultura i per treballar incansablement per construir un futur millor per a les generacions futures. Però este és un dia en què també hem de ser reivindicatius, recordar tots a una veu les nostres aspiracions i desafiaments. La Comunitat Valenciana és terra d'oportunitats, d'innovació i de creativitat. I per això, des de tots i cadascun dels nostres pobles i ciutats, hem de continuar treballant junts per impulsar la nostra economia i aconseguir un futur i una qualitat de vida millor per a tots els valencians i valencianes. En este camí cap al progrés no podem oblidar la importància de la solidaritat i la inclusió. Som una comunitat diversa i aquesta diversitat és la nostra força. Hem de continuar promovent la igualtat d'oportunitats per a tots i totes sense importar-ne l'origen o la condició. Este 9 d'octubre celebrem-lo amb alegria i determinació. Mantinguem viva la nostra cultura i tradició i treballem junts per a construir un futur encara més brillant per a la nostra comunitat valenciana i per a Benicarló. Feliç dia de la Comunitat Valenciana!
les glòries a Espanya. Tots a una veu, germes, vingau, i en el taller i en el camp remoregen cantis d'amor i les de pau. Let's start a garden.